A veure, el sentit del nostre vot no pot ser més que a favor. Com us hem dit en moltes ocasions, apostem per la regulació, la igualtat d'oportunitat per totes les entitats i la transparència. Però hi ha coses que ens preocupen. I sobretot una, donada la irrefrenable pujada del feixisme i la intolerància en el nostre país, ens fa por que comencin a brollar associacions d'aquest caire, camuflades en forma de seus socials o espais per a la pràctica d'esports. Tenim exemples ben a prop. I acabéssim subvencionant tot el contrari als valors que compartim totes les forces d'aquest consistori. Ens agradaria per això que s'afegís a les bases de concurrència que tota organització que promogui l'homofòbia, el masclisme o el racisme o recolzi qualsevol tipus de violència quedi automàticament fora de tota possibilitat de rebre subvencions d'aquest Ajuntament. Incloent aquest punt, evitem en un futur haver de justificar negatives davant de llops vestits de xai. Sabem que no es pot fer ara, però ens agradaria que aquest afegit ho aprovéssim en el proper ple ordinari si es pogués incorporar a les bases de concurrència. Creiem que és vital de bon principi deixar ben clar que hi ha associacions o que hi ha actituds que aquest Ajuntament no pot subvencionar de cap manera. I sabem que moltes vegades aquesta gent es cola d'una manera o d'una altra.